Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià. De la mà de Josep Puigades, així comença València Maig. Estem de nou en tots vostès. Jaume, tu eres políglota, però has d'anar a algun lloc a estudiar idiomes? Jo normalment... Ai, què passa? Que no s'ha de ficar els mòbils en veu, s'han de ficar en silenci, Jaume, t'han agarrat. My fault. Bé, t'ho dic perquè hi ha una acadèmia en Paterna que és Mar Idiomes, que està en el carrer Joaquim Costa, en el 5 baix. Està a 2 metres, per a que es facin idea, de la parada del metro de Paterna, i donen anglès a partir dels 4 anys, francès, alemà, italià i espanyol per als estrangers. També caldria que donaren també espanyol per als espanyols, perquè moltes vegades ja la llengua va empobrir-se moltíssim. Recorden, Mar Idiomes en Paterna, el carrer Joaquim Costa, número 5. Recorden, és la teua acadèmia d'idiomes en Paterna. I anem a parlar d'idiomes també en Joan Sancho. Joan Sancho és politòleg i analista polític. Joan, bona nit. Molt bona nit. A veure, anem a parlar amb tu sobre el plurilingüisme i el problema que està causant. Ja encara, diguem, no ha nascut. Ha nascut la idea, el decret, però ja a Madrid tenen problemes. Què és això del plurilingüisme que afecta sobretot a les escoles? Bueno, al final de lo que es tracta és de regular l'ensenyança. Regular l'ensenyança, regular les llengües vehiculars en totes les etapes, en totes les matèries i en tots els àmbits no universitaris de tots els centres públics d'ensenyança i també els concertats. Què és una llengua vehicular, perquè la gent no ho sap? Pues és la llengua en la que s'estudien totes les altres matèries, no a soles la de llengua, sinó, per exemple, les matemàtiques, la història, la geografia, les ciències naturals. I per què està causant tant de revolt? A veure, realment es ven en un sentit, però de manera sutil. El que va a passar és una altra cosa, que és on jo volia centrar-me. Està venent-se que realment el que s'està fent és per a corregir uns desequilibris de competències i ús, entre altres, del valencià i la falta del domini efectiu que n'hi ha i que s'ha detectat. Però què és el que passa realment? Realment és que el que va supondre és impondre un model molt concret de llengua valenciana i exactament el mateix model que ha generat molt de rebuig i desafecció en els últims 20 o 30 anys. Tots sabem que en l'escola, en la majoria de les escoles, s'impon un model de llengua i després els xiquets per el carrer, en el pati, no el gasten. Jo crec que els oients es poden sentir identificats, perquè jo també m'ha passat sempre utilitzar un model de llengua en l'escola i encara no havia eixit per la porta i ja estava utilitzant un altre model. La gent sent rebuig sobre aquests models que s'ensenyen a l'escola. Anem a parlar clar, no? O sigui, nosaltres els valencians parlem valencià, parlem llengua valenciana, i en l'escola ens estan donant una llengua que no és la nostra, ens estan canviant moltes expressions, ens canvien el lèxic, i clar, això crea un rebuig entre tots i al final hi ha molta gent que per no parlar aquesta llengua deixa de parlar valencià, i quan se crea un conflicte en una llengua minoritària com és valencià, pues què passa? Pues que se perden els oients, no? Si en un conflicte i en castellà no hi ha conflicte, pues és més fàcil que la gent se passe al castellà. Eixa és exactament la via més clara, però n'hi ha una altra que és la de discriminació. El que va a passar és una gran discriminació en un col·lectiu molt gran del poble valencià. Podem parlar de falles, d'entitats cíviques, d'associacions, d'acadèmies i entitats culturals, de partits polítics presents i futurs que vulguin gastar una llengua vehicular que no siga el model oficial que volen impondre, els mateixos mitjans de comunicació, orals i escrits, centres privats d'ensenyança, i ens estem trobant en que persones que vulguin accedir a un lloc de treball, per exemple, a un lloc de treball per a la funció pública, bé de la Generalitat, d'ajuntaments o el que siga. I resulta que lliure i voluntàriament aquestes persones han optat per no tindre, per exemple, ni vergonya, ni rebuig, ni prejuïts, com sí que ho han fet determinats èlits que posa el dit en
en la llaga sí que és més clar, Lluís Joan, Forner, sí que és més clar. fa ara molt poquet, en un llibre que acaba de traure molt acertadament. Sí, a part de Podem Lluís trobar Forner, en que són res. valencians, quasi en igualtat de condicions que uns altres que venen de fora, pues, per no tindre o per haver voluntàriament acceptat un altre model de llengua, per exemple, els cursos de l'Horat Penat. Vale. Pues Ara es troben entrarem que en no els tenen cursos. mèrits Ara i es entrarem... senten discriminats i no van a optar a aquest lloc de treball en igualtat de condicions senzillament perquè no és exactament el model de llengua que volen impondre els que ara estan gestionant l'administració. Però els Ara, d'ara, Joan. els d'ara i els d'antes. Ara parlarem Perquè de... portem així a 35 anys. Estan Exactament, imponent-nos lo que passa- un model de llengua que és catalanitzant, que és un model de llengua que no és el valencià, i estan entrant les persones que no són valencianes, que no parlen valencià i que se poden adaptar a aquesta llengua perquè són, no sé, són gent que ha vingut de fora i pot aprendre aquesta llengua com pot aprendre llatí, francès o anglès, i els que ideològicament pensen aixina. A veure, permeteu-me, ara parlarem sobre el que ha fet el Partit Popular en els últims anys i que ara està fent un tripartit, sobretot governat per Compromís en la seva Conselleria de Cultura, ho he dit clar, ho he dit correcte, en la seva Conselleria de Cultura i Educació, però, Joan, el que m'interessa és una persona valencià parlant, que acabi a la fi és el que se demana el requisit lingüístic, no? Per atendre a la gent, per a poder fer funcions dins de l'administració. Què passa? Que una persona valencià parlant no pot estar darrere d'un mostrador? No tindrà aquesta persona més fluidesa i més coneixements de llengua que una persona que utilitza el valencià que li han ensenyat per a examinar-se del mitjà o superior i que després no torna a utilitzar-lo mai més? Pues després i a partir d'este decret, si es tira avant, pues esta persona, tota aquesta valia i aquestes habilitats que pot tindre, pues per a l'administració li dirà que no. I això és un clar exemple de discriminació. I li diu que no perquè no, aquest no és el model de llengua que volen impondre. Darrere de tot això, per això el que dic és que és una espècie de coacció que s'està fent utilitzant el poder que se té per el fet d'estar en aquest moment governant, però que atenta, mira, a la dignitat de les persones, a la llibertat individual que han volgut no tindre eixos, el que he dit, aquesta vergonya o aquest rebuig que determinats àmbits que estan darrere d'aquest model que ara és oficial senten per les formes valencianes. És de tots coneguts que senten que dir, per exemple, deport, quan és o vacacions, o en lloc d'aquest, o servici en lloc de servei, o utilitzar, per exemple, les terminacions, que no les té ni el castellà, ni a lo millor en zones de Catalunya, per a dir economista a l'home, economista a la dona, periodista a l'home, periodista a la dona. Són formes valencianes reconegudes per lingüistes i per filòlegs i que els mateixos membres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua estan ara començant a reconèixer que són aixina, pues resulta que si tu les gastes, pues no vas a passar, per exemple, les proves de la Junta Qualificadora. Joan, vos vaig a llançar la pregunta, ara sí, anem a parlar sobre el Partit Popular, sobre, clar, ell té molts anys de culpa en aquest sistema educatiu, també tenia culpa quan van fer el pacte, qui feu el pacte del pollo, però el que vull que sí quede clar que hi ha un canvi, ara aprofitant que que ve el Congrés del Partit Popular este dissabte i diumenge en la Comunitat Valenciana per a triar a presidenta Isabel Bonich, una cosa que no vindrà el president estatal del Partit Popular, s'ha de remarcar, no vindrà. No ve Rajoy a ungir a Isabel Bonich. No la va ungir. No va bé. Però en altres ciutats i comunitats d'Espanya sí que va. El que voldria dir-vos és que ara el Partit Popular, i aquest canvi que està fent de triar a la presidenta per les bases, etc., aquesta modernització i... Bueno, és molt teòric això, realment no, en la pràctica en fi, n'hi ha una única candidata, per tant les bases no van a triar res perquè únicament... La qüestió està en que el Partit Popular ha dit que va a defendre i demanar que s'utilitzi el valencià de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Ho ha dit Luis Santamaría. Pues ha tingut 20 anys de majoria absoluta per a poder-ho fer i jo crec que ara aquestes declaracions no li donen ja absolutament ninguna credibilitat. Però, Joan, és que a més d'això, és que a mi me fa gràcia perquè he llegit en Facebook l'altre dia que comentava un consejal de Meliana que deia que s'aplica una moratòria
hasta 2019 i ja si això en 2019 ja aprovarien les nomes del Puig. O sigui que no és una moratòria, no? No va ser ara immediato. No van començar a escriure en nomes del Puig ni la seva web, ni el seu Facebook, ni els seus comunicats, ni els ajuntaments que governen, en Diputació de Castelló que governen, no van a fer en nomes del Puig ni en nomes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, i és una moratòria per 2019, com si no pogueren fer-ho ja, o com si no hagueren pogut fer-ho des del 95 fins al 2015. Això li resta molta credibilitat a aquestes declaracions. És que no té credibilitat. Més allà de lo que són declaracions electoralistes. Sí, però jo crec que en aquest cas, aquestes declaracions electoralistes són massa lluny en el temps com per a que tinguin efecte i, com tu ben dius, no tenen cap tipus de credibilitat. Lo que no sé és si van a tindre algun efecte en l'electorat. Jo pense que no. Jo, per lo que he llegit i el que estic pulsant, ningú se creu ja el que diu el Partit Popular, però ni en nomes del Puig, ni en Llengua Valenciana, ni, per exemple, en renovació, en regeneració política, en lluita contra la corrupció, en finançació, en poder valencià, ningú se creu ja al Partit Popular. I sobretot perquè obres són amors i no raons. Per exemple, hi ha un tema que és molt greu. Efectivament, no estan gastant només el Puig i no estan fent res per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, però que no vinga Rajoy al Congrés de proclamació de presidenta del Partit Popular en València d'Isabel Bonich diu moltíssim de la manca de pes específic que té Isabel Bonich dins del Partit Popular, i pareix que una autonomia com és la valenciana, que ha ajudat al Partit Popular a tindre majoria absoluta, perquè així en València van tindre 1 milió de vots, pareix que aquest milió de vots no compta per a res i únicament compta el que diga un partit nacionalista català, en aquest cas, perquè Rajoy perga els papers i es comença a dir la quantitat de milions que va invertir en Catalunya. Però això sempre ha sigut així, des de qui governara en l'estat d'Espanya. Sempre ho han vist i ha sigut tal qual l'estàs dient tu, Jaume. El que sí que m'agradaria és parlar de Joan sobre el futur, ja que tu eres politòleg i analista polític. Joan, com veus tu el futur d'un partit regionalista, nacionalista, valencià? Com ho veus per les pròximes eleccions? Ja li toca? Jo pense que fa falta realment a esta terra un partit valencià. Un partit valencià. En aquestes paraules per a que defenga els interessos des d'ací. Tenim tradició, ha hagut tradició des que hi ha democràcia i pense que n'hi ha espai polític també per a fer-ho. I potencial. I a més, ho estem veient, Això t'afecta, Joan, no Jaume? No, m'ha fet a mi, ha fet a Joan, ha fet a tu, ha fet a tot el món. Sí, però que va directe a tu. És una cosa de tots. Però si te fijes, Canàries, que té 2 partits que són Nova Canàries i Coalició Canària, que tenen 2 diputats, uno cada un, estan traguent-li a Rajoy inversions per a Canàries. O sigui que no és únicament els catalans i els bascos... Sabent que no li feien falta els vots, que si, per exemple, Compromís haguera fet en els seus diputats, en lloc d'alienar-se en el comunisme més radical, haguera fet valdre aquests vots dels diputats valencians, recordem, de Compromís, alguna cosa ens haguera tocat en els sorteig? A nosaltres, a tots. Però no hem volgut fer-ho, perquè es prima més la ideologia que no els interessos valencians. Joan, ho veus així? Sí. Lo que sí que voldria és... Hi ha una cosa de l'apartat anterior que sí que no voldria que acabárem esta entrevista sense remarcar-ho. Disculpa, a mi el que més me preocupa en este moment és la quantitat de valencians i valencianes que van a veure's discriminats per aquesta manera d'actuar en la que se té, i s'està fent una depuració. S'està fent una depuració ja, des del moment en el que tots els exàmens de la Junta Qualificadora de tots els nivells, elemental, el mig i el superior, estan clarament ja demostrat i constatat que el que s'està fent és posant preguntes molt concretes encaminades, no a veure quan saps tu de valencià, sinó per a depurar i eliminar els que opten per un altre model lingüístic que no siga els que ells volien fer. Joan, i això
Això és que hem de tallar ja, Joan. Això ha quedat ja clar durant l'entrevista. Joan, moltíssimes gràcies. Joan Sancho per atendre els telèfons de Play Radio, així en València Match, i estem en contacte. Molt bé, bona nit. Gràcies, bona nit. Bé, nosaltres a poc ja hem de concloure. Joan Sancho ha tingut l'última paraula del dial, així en la 107.7 en Play Radio, recorden, en València Match, un programa que s'emet els divendres de 8:30 a 9:30 de la nit. Joan Sancho ja se n'ha anat, Jaume Hurtado se'n va ja, bona nit. Bona nit. Julio Soria, el control tècnic, bona nit, i de vostès també es despedeix Josep Puigades. Fins la setmana que ve, recordem, entrem en abril i nosaltres ara, que ja és de nit, ens n'anem al pub Liverpool, que està en el carrer Sueca 74, que és una taverna anglesa. Allí estarem debatent sobre el que ha passat avui. Si algú s'anima, allí estarem nosaltres. Fins ara, bona nit.